temps ens ha fet un favor. Ens hauria agradat més si haguéssim pogut contractar-ho que aquest sol que fa ara l'hagués fet a les 10 del matí, perquè això ha obligat a molts dels paradistes a plegar les parades. Tot i així, uns quants han anat a la nau i ara la gent està tornant a sortir. Hi ha força participació i n'hi hagués hagut molta. Sempre té molt èxit aquesta festa. Han estat 2 hores de molt vent i pluja, però jo crec que ara està començant a venir la gent i d'aquí una estona encara n'hi haurà més. Aquesta tarda, diem que al matí es presenta sempre una activitat doncs, de tot el poble i de força gent. La de la tarda és una mica més intimista, però és on totes les entitats culturals participen a l'acabament ja d'aquesta festivitat de Sant Jordi. Anem a començar l'actuació de cadascuna de les diferents entitats que conformen aquest ampli ventall cultural de Valldoreix. En primer lloc, com sempre, els més modestos, els marxosos. Aquest grup, que a través del seu entusiasme i, per què no dir-ho, no absent de saber fer, procura i seguirà procurant tenir un petit espai en el vostre cor i en la vostra estima. Avui la seva actuació estarà dedicada bàsicament a la cançó catalana. La plana de mi, però, i la gent que li comprava, li deia al mig a mi. Qui és que es vol deixar enredar? Per un gitano eixerit. Per un gitano eixerit. El que em compri una camisa. El que em compri una camisa. El que em compri una camisa. Li regalo un cobre allí. Consagraré d'ara endavant exclusivament al teatre tal com jo l'entenc. Un teatre que cada representació haurà fet guanyar corporalment quelcom tant el qui interpreta com el qui assisteix a la interpretació. Altrament, hom no interpreta, hom actua. El teatre és, en realitat, la gènesi de la creació. Antonín Artaud, el teatre i el seu nom. L'estrella era l'aigua preferida del meu pare. Menuda, marró clar. Recordo especialment un dia que ens portava la festa de la Mare de Déu del Remei, tirant alegre de la tartana el trot. Els meus pares estaven contents i parlaven excitats de l'emoció per la festa i l'estrella anava girant les orelles enrere, ara una, ara l'altra, per saber què deien els de casa, que feien molta més gatzara que de costum. Després, les orelles endavant, que cal estar pendent de camí. Nosaltres, els meus 2 germans i jo, jugàvem al fons de la tartana, despreocupats, i també amb aquell especial cremor al pit del desconegut i esperat futur. Una cosa s'ha acabat. I de tot per mi. I jo ja fa temps que m'acabaré. I ho saps tan bé com jo. Per què m'has hagut d'escriure aquella carta? I gràcies, que no se t'ha corregut telefonar-me. Mira, jo no sóc una llumanera, però sé el que vull. Que em vaig ser de totxa amb tu. No m'ho perdonaré mai. Et dec els 5 pitjors anys de la meva vida. Oh, tu no ho entendràs, esclar. Tu que tens la dèria de voler-se comprès i voler-ho prendre tot. Les teves obquileses no són res més que feblesa. En temps d'estretor, per no dir de fam, tenies tan poc senderi que eres tan inconscientment cruel. En lloc d'arribar a casa, un pa o fer com per menjar, us presentaves un rataplor o un llibre. La primera vegada vaig riure. Només la primera vegada, però... Tu eres un home que t'acontentaves a poc, val a dir-ho. Però és un mèrit, això.